som Cor Gediona, cor de l'Auditori de Girona, i fa 15 anys que estem fent música. Som un grup de noies que ens ho passem bé, que treballem amb moltes ganes i moltes ganes de viure la música intensament. It's making a living, I'll be shaking it, shaking it twice, find out who's not your nice, Santa Claus to town. Cor Gediona neix a l'Escola Municipal de Música de Girona i té l'oportunitat de fer un seguit de concerts, intercanvis, i és en el 2013 quan participem en el programa Happy Day, que hi ha com un punt d'inflexió i tenim l'oportunitat de gravar dos discs, La veu feta emoció i Instants. A partir d'aquí podem ser cor de l'Auditori de Girona i és quan ens plantegem aquest tercer treball. Actualment estem treballant en un nou projecte, que és la gravació del nostre tercer treball discogràfic, que volem titular Nadal a Veus i que comptarà amb l'ajuda i col·laboració de grans músics i professionals i de moltes sorpreses que haureu d'esperar a saber-les. A través d'una campanya de micromecenatge, vosaltres mateixos podeu entrar a la pàgina web i ajudar-nos a fer realitat aquest projecte. Santa Claus is coming to town. Per mi tu. Por ti. A ti. Feu un mercami. Ah, sí? Sí, pel disc. Pel de Nadal? Sí. Ens ajudes? Participa. Col·labora. Jo hi participo. I tu? Sí, i tant. I participem. Per més informació ens trobareu a corgeriona.cat. I si voleu, podeu seguir-nos també a Facebook, Twitter o Instagram. Si ens ajudeu, ho aconseguirem. Gràcies. Participa! Sí? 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 Sí